Bona nit, són les 8 del vespre, l'hora en què dona començament aquesta primera edició de la presentació de la programació oficial ja del Punt Avui Televisió. Un programa en el qual es pivotarà al voltant d'una entrevista amb el president de la Generalitat, Artur Mas. Un president de la Generalitat que arribava als estudis de Sant Just d'Esvern d'aquesta manera, sent rebut pel president del grup Punt Avui, Joaquim Vidal. Posteriorment saludava el conseller delegat Joan Vall, també l'Eduard i la Lídia Vidal, en Esteve Colomer, director financer del grup, en definitiva els diferents executius com l'Emili Gispert, membres tots de la redacció, Xevi Xirgo, director del diari El Punt Avui. Posteriorment, Artur Mas ha visitat la redacció d'aquesta nova cadena que avui inicia amb aquest programa de presentació la seva programació ja estàndard. Ha saludat també a diferents membres de l'estaf del programa L'Illa de Robinson, que serà el primer programa de producció pròpia d'aquesta cadena a partir de demà mateix. I com no, a televisió és habitual ja tenir que pagar el tribut de la visita als estudis de maquillatge.